Passatge Insòlit és el festival dedicat a les arts del firaire. Bàsicament volem reivindicar una mica l'art del firaire, entès com una cosa contemporània, no com una cosa antiga, però sí que porta un imaginari que tots tenim del món de la fira, el món de les barraques, dels xarlatans, etc. On t'hi trobes una espècie de fira que arriben allà, que et trobes atraccions, que et trobes carpes, que et trobes espectacles itinerants, espectacles en espais no convencionals, que vol dir generalment espectacles de curta durada, a preus molt assequibles i que es repeteixen moltes vegades. La identitat que té és la impressió que s'emporta la gent, creiem. És una qüestió d'un imaginari que connecta molt bé i un espai que et fa viure sensacions, perquè pròpiament no es tracta d'una programació d'espectacles, sinó d'un gran espectacle de molts petits espectacles com ve a ser una fira. Aquest any farem un espectacle que hem inventat, que es diu Passatge Màgic dels Poetes, que es farà dimecres i dijous, amb 3 passis per les escoles, que és una peça creada a partir de 2 peces. Una és Poemes Visuals, una peça de la companyia Jordi Bertran, basada en textos i en poemes del Brossa, que es va fer l'any passat ja al Passatge Insòlit, però que en traiem una peça i aquest any la posem en el Teatre Segarra, junt amb una producció que també ens fa molta il·lusió de l'Excèntrica. L'Excèntrica és el projecte de l'associació que té al voltant de la formació i la creació de les arts escèniques, que és una peça de titelles, de Lorca, que es diu La Tragicomèdia de Don Cristóbal i la Senyà Rosita. Ens fa il·lusió perquè són 2 peces de titelles vinculades a 2 poetes, Brossa i Lorca, i creiem que és un valor afegit pels nanos que puguin veure un espectacle únic. El Passatge Insòlit compleix 11 anys a la nostra ciutat. Si recordeu, va néixer vinculat a la Festa Major i a dia d'avui és un producte cultural reconegut fora de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, que aquest any ens permetrà consolidar el que podem dir un espectacle únic en el marc de l'art del firaire. Crec que és una aposta clara de ciutat, que hi ha un compromís al darrere molt important de tot l'equip de denominació d'origen. També fer un reconeixement a les voluntàries, especialment que donen suport a la realització d'aquest festival. Comentaven ara a la roda de premsa que part del percentatge de l'import del festival es destina a la contractació dels espectacles, que és molt important perquè al darrere hi ha una complicitat de tot un equip que està fent possible que aquest sigui un espectacle d'èxit un any més i que ens permeti sobretot projectar la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, com deia, més enllà de les nostres fronteres. És a dir, no és un espectacle per la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, sinó que és un espectacle que succeeix a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet però que ens permet destacar de manera singular en un àmbit que són les arts de firaire, que som gairebé pioners en el conjunt de l'Estat. Des de l'any passat hem començat una experiència que creiem que és important. El passatge obre, com us deia, de 6 a 10, el dissabte i el diumenge. L'any passat fèiem 3 dies, divendres, dissabte i diumenge, però aquest any vam provar que el diumenge al matí obrís, fem una matinal. Va funcionar molt bé l'any passat com a prova pilot i aquest any la posem en totes les conseqüències, és a dir, que el diumenge al matí, de 12 a 2, que és una bona franja pel públic familiar sobretot, obrirem amb totes les conseqüències i tots els espectacles en marxa. El passatge és una fira on s'ha de viure i tothom s'ha de fer l'espectacle a la seva mida. Sí que podem dir que sempre dividim en espectacles de curta durada, que són els que succeeixen a les carpes i a dintre de l'auditori. D'aquests recomanaria que no us perdéssiu cap, però en tot cas hi ha un espectacle que és l'internacional, que sempre és el que li donem el valor de que és el que ens costa més d'aconseguir, que és el Brunete Bros Circus, que aquest recomanaríem ja que és per tota la família i és un espectacle que dura 60 minuts, vull dir que l'aposta, si hem de veure algun espectacle, aquest no ens l'hauríem de perdre perquè no el podrem tornar a veure massa més per aquí.